Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del Girona de l'Andreu Ginola i com veieu en pantalla us he fet cas i he fitxat a Riqui Puig! Com veieu ens ha costat 5.300.000, no és gran cosa, la seva clàusula era de gairebé 13 milions, però això sí, serà el jugador més ben pagat de la plantilla, però estic segur que s'ho val. I bé, fixeu-vos també que a la banda dreta de la pantalla Stuani ens està observant. Hi ha gent que diu que això és un bug, que quan negocies per un jugador de vegades queda allà enganxat. Jo tinc la sensació que el que està fent és intimidar-nos, perquè no li acaba d'agradar que el vulguem vendre. Però és que l'oferta és immillorable, gairebé 12 milions per un tio de 33 anys que no està jugant. I fixeu-vos també que s'ha quedat enganxat darrere la taula de classificació. Nosaltres anem setens amb 38 punts i juguem contra el Rayo, que és tercer amb 41. I atenció, perquè si els guanyem entrarem finalment a la lluita pel top 3. El Saragossa i el Cádiz estan encara una mica més escapats, però mica en mica. De moment anem a jugar contra el Rayo i veurem debutar Riqui Puig, que aquí el tenim vestit ja amb la samarreta celeste i encara sort que anem de blau cel, perquè si us hi fixeu tenim un jugador al nostre propi camp que porta la samarreta blanca i vermella, la samarreta del local, i no és cap altre que Stuani. El bug aquest que us deia també fa que el jugador es quedi allà al mig aturat durant tot el partit, però no ens confondrem perquè, com us dic, anem amb samarretes diferents. En fi, la jugada del Rayo acaba en res i aquí tenim ara mateix a Riqui Puig tocant la seva primera pilota per Mojica, Mojica per Borja García i aquest acaba centrant la persona tan Soriano, però no faig un bon xut. Minut 23, tenim una nova oportunitat després de recuperar la pilota a la frontal, novament Mojica per Granell, Granell per Riqui Puig i habilita perfecte Jairo, que és molt ràpid però no té avui sort i l'acabem perdent. En fi, ara Riqui Puig demostra que també sap defensar, bona recuperació, pilota per Borja que combina amb Samu Saiz i acaba fent un xut al migcampista massa desviat i just abans del descans Jonathan Soriano veu a Granell, aquest per Borja García i Soriano busca Riqui Puig però no té ànima de davanter i fa un xut lamentable. A minut 65 Mojica refusa de taló i la combinació és superràpida entre tothom. Aquest és Riqui Puig que combina amb Samu Saiz i atenció perquè estic entrant dins de l'àrea, però fixeu-vos que tinc la barra de color blanca. Riqui Puig sense energia, xuta fatal. En fi, que l'he de canviar. I entre Josebet, de minut 85, la deixa per Soriano, aquest per Samu Saiz i m'equivoco i provo una vaselina. Vam empatar 0, bon debut de Riqui Puig, ha tret un 7, ha fet bé un 94% dels passes i res, sé que pot fer-ho molt millor i és just el que direm a la roda de premsa. Recordeu que Riqui Puig és un dels dos joves que havien de fitxar de menys de 20 anys per complir els objectius de la directiva, doncs el segon volia que fos Clemente, he buscat un central que no cobrés res i que fos prou ràpid, que tingués bona sortida de pilota per jugar com li agrada a l'Andreu, veieu que té gairebé 70 de passe corto i passe largo, en fi, que no està valent, però aquí el desenvolupament juvenil hauria de dir ja 2 de 2, però es veu que els dos jugadors de 20 anys que han fitxat no serveixen, han de ser de màxim 19 anys. Fins ara, que jo recordi, sempre volia dir igual o inferior a 20. Ai, en fi, anem a fitxar un altre jugador. Què ens falta? Un davanter, no? Si anem a Stuani ens falta un davanter. Doncs Abel Ruiz, també del Barça B fitxat, una autèntica ganga, ens ha costat 3 milions, el seu valor era de 3.800.000, i amb el que hem ingressat per Stuani, la veritat és que estem molt bé ara de pasta, i si cal fitxarem algú més, perquè clar, portem un de dos jugadors, ens farà falta algú més, no? Doncs anem a mirar qui podem fitxar. Tinc una idea. L'Andreu és cruyffista, oi? I què hi ha més cruyffista que un jugador holandès de l'Ajax? Doncs mirarem de fitxar aquest jove que té 19 anys i aviam si tenim sort. Vale, no. Doncs anem a fitxar l'altre, que com veieu ja té 20 anys, me'ls acaba de fer, és del 26 de novembre, si no recordo malament. Quan el vaig buscar encara en tenia 19. Però bueno, no m'esgarraran la jugada. Crec que la Play no es pot enfadar, la Junta no em pot dir no, has complert els objectius, en lloc de fitxar dos jugadors de 19 anys, n'he fitxat a 3 de 20 i un de 19 i tots tenen un potencial superior a 80, alguns fins a 86 o 87. O sigui, sisplau, Junta del Girona, valoreu els esforços. Doncs vinga, va, anem a fer-los debutar a la primera ronda de la Copa del Rei, que és contra el Lugo, un rival de la nostra categoria. Clemente, el central, l'he deixat de suplent. Schurz, crec que es pronuncia així segons Google Traductor, l'he fet jugar titular, també a Riqui Puig i a Abel Ruiz. I atenció perquè em comencen atacant ells i ojo perquè la jugada és boníssima i em vaig cagar una miqueta. Fins al minut 13 però no passa res destacable, aquí tenim Abel Ruiz per Borja García amb Riqui Puig i me l'acaben traient, però la tornem a recuperar, aquest és Granell per Abel Ruiz per Gallar, centre i no puc rematar i ara torno a xutar amb Abel Ruiz i fora. Ai, minut 30 i ara és el Lugo qui ataca d'una manera molt estranya. Fixeu-vos aquí, en lloc de passar-la dins de l'àrea, l'envia a prendre pel cul al mig del camp. Era molt raro aquell home. En fi, finalment m'acaba amb un cop de cap raríssim a córrer, era una bogeria aquest partit. I surto contracop amb Josebet, combino molt bé amb el davanter, m'aturo, veig a Gallar a Riqui Puig i gol de Riqui Puig! Segon partit del català i us dedica el gol a tots vosaltres. Gran gol de Riqui Puig! Molt bé, xavalín?
Ara hem d'anejar la segona part, minut 58, recuperem una pilota i el central holandès la deixa per Riqui Puig, aquest per Granell, i el capità veu a Borja Garcia que entra dins de l'àrea i fa el 0-2. El partit hauria pogut acabar 0-3 si Abel Ruiz hagués tingut sort en la seva gran oportunitat, però el porter va estar molt encertat. Aquí teniu el seu xut, bona estirada del porter, us deixo un moment la repetició. La pilota surt a córrer, aprofito per fer debutar Clemente uns minutets, però res, final del partit, som a la següent fase de la Copa del Rei. I Riqui Puig que ha fet una altra masterclass amb un gol i un 92% de passes bons. Tot i així, contra l'Extremadura el vaig deixar de suplent perquè estava cansadet. Els partits de Copa són entre setmana i Riqui Puig no té gens de força ni de resistència. Així que feia jugar a Josebet i a Samu Said, i aquí tenim la primera jugada al minut 33, és justament Samu Said per Soriano, Soriano per Jairo, i no hi ha manera que Jairo marqui. Tots els xuts que fa van a les mans del porter. Quan xuta Jairo, els porters tenen un imant a la mà. En fi, com heu vist, som ja a la segona part, minut 53, gran combinació entre Josebet i Soriano, ara combino també amb Borja Garcia, i finalment el davanter català acaba fusellant la porteria. Minut 60, ja ha entrat Riqui Puig, i aquí tenim Samu Said per Soriano. Soriano busca justament el Riqui, però m'intercepten el passe. Gràcies a Déu em regalen la pilota i Riqui Puig fa una assistència per Samu Said que fa el 2-0. En 5 minuts he aconseguit fer 2 gols i 5 minuts abans del final marcaria, efectivament, ho esteu veient, Riqui Puig. Doncs no, l'atrapa el porter. Però saca malament, la recuperem i ara sí, Keita per Riqui Puig combina amb Borja Garcia i Soriano de taló per Riqui Puig, mare meva, quin passe, i gol del Petitó. Minut 90, 3-0, golàs de Riqui Puig, aquí us deixo la repetició, el passe de taló, zona delicatessen, genial, Jonathan Soriano, molt bé, 3-0, i ara toca jugar contra el Tenerife. A veure, disclaimer, estan fent obres al pis de dalt, així que he canviat de lloc, aviam si se sent alguna cosa quan gravo, que no sigui brrrr. Ja veurem, potser el so és molt diferent. El cas és que contra el Tenerife, com acabeu de veure, vam fer un centre lateral i em van marcar a la primera part, i a la segona vaig tenir 32.000 oportunitats per aconseguir empatar, però no hi havia manera. Keita, que avui havia sigut titular en lloc de Riqui Puig perquè tornava a estar cansat, va passar-la a Samu Said i gairebé marco. Però just després, al minut 58, el meu lateral s'empana, em fan un centre, els centrals segueixen també empanadíssims i gol. Vaig mirar l'escurçar distàncies, aquí primer em va Abel Ruiz, però no vaig tenir sort, bona jugada del davanter, però no hi ha manera. Vaig tenir 5 o 6 oportunitats més que no es poso perquè tant li fot, vaig perdre 2-0. I així acabàvem una gran ratxa a la Lliga sense perdre i ara rebíem la Reial Societat als setzents de final de la Copa del Rei. Aquests són els meus 11 jugadors. Avui sí que torna a jugar Riqui Puig, i atenció perquè la Reial Societat té clàssics com Elustondo, Merino i Larramendi, però té l'Ambodegard, William José i Oyarzábal. Al minut 27 m'haurien pogut marcar, després d'aquest gran centre d'Odegaard que remata William José, molt bona aturada al meu porter, i al minut 45 vaig respondre jo amb aquesta gran oportunitat, Riqui Puig per Granell, combinem molt bé amb Soriano, i Borja Garcia veu l'entrada de Riqui Puig que fa un gran xuc creuat i el porter envia córner. No aconseguíem per això marcar i al minut 61 passa això. Penalti de Juanpe, que m'havia demanat jugar. Jo m'estic cagant una mica amb aquest home perquè em demana jugar i després què passa? Doncs que em falla el penal. Vale, respiro tranquil 2 minuts, perquè són 2 minuts del partit, perquè aquí la pujo, l'acabo perdent i pilota per Oyarzábal i què passa? Regateja a Mafeo i s'empixa completament a Juanpe i m'acaba marcant pel pal curt. Oh, puto Oyarzábal! En fi, vaig fer 2 canvis i un d'ells era l'entrada d'Abel Ruiz, que al minut 80 aquí teniu una gran jugada construïda amb molta calma. No em precipito, sé que tindré una oportunitat, que no he de jugar corrents. Doncs aquí la tenim, l'oportunitat. Samu Said per Abel Ruiz i xuto el pal. No sabeu la ràbia que em va fer, perquè realment em van fer un gol després d'un penalti que el fallen, però les jugades aïllades, estúpida, en fi, eliminats de la Copa del Rei i novens a la Lliga. Novens a la Lliga i juguem contra l'Oviedo, no podem perdre més. Doncs ojo, perquè aquí tenim a Granell per xutar una falta i l'atrapa el porter. Jo ja no sé com he de xutar les faltes perquè estava molt ben xutada, mireu la repetició. És impossible marcar la falta, tio. I què passa? Que després ja et fan un centre lateral. Jo tinc 2 defenses altíssims. Bé, de fet 4, els 2 que estan jugant avui, Ignasi Miquel i l'holandès, fan 1,89 m, però és que Juanpe fa 1,93 i el Calau 96. És que només em marquen de centres laterals. És que, en fi. Per sort amb Soriano al minut 31 desempato i al minut 65 novament Jonathan Soriano combina amb Samu Said. Samu Said li torna a Soriano i mare meva quin golàs, la clava a l'escaire, el porter només s'ho pot mirar i encara quedaria un gol. Aquí Samu Said fa un retall preciós i acaba fent el 3-1 definitiu. I tot i que avui Jonathan Soriano ha fet 2 gols i Samu Said ha tornat a marcar, Borja està bastant desaparegut, Jairo no marca mai i trobo a faltar gol. No per la venda d'Estuani, que no jugava, per tant no el trobava a faltar, però sí que trobo que quan no responen aquests 2 jugadors em falta algú. Així que vaig mirar la taula de
Deia que vaig mirar la taula de golejadors i em va interessar José Lu, que és top 3 amb 14, i Lasso, top 14 amb només 9 gols, però que també porta 10 o 11 assistències. Així que els he fitxat a tots dos, i fixeu-vos que la suma dels 3 fitxatges que veieu en pantalla no arriba als 12 milions que van donar per Estuani, així que molts bons reforços que veurem debutar contra el Fuenlabrada. Recordeu que són els últims, així que José Lu i Lasso de suplent es poden posar les botes. En fi, som ja a minut 12 i el primer en marcar, però, és Borja García. Justament deia que havia estat desaparegut, doncs pam, gol. Primera assistència de José Lu. I ara Riqui Puig fa una gran triangulació amb Granell i Samu Sáez, la passa enrere, ningú pot rematar, xut de Jairo, refús el porter, xuta 2 vegades Riqui Puig, el porter que sembla un gat. Jo en aquest moment pensava que perdria el partit, perquè quan la Play fa això, uf. Però finalment passo la pilota a Samu Sáez i golaç. Minut 35, ara Samu Sáez l'envia cap a Riqui Puig. Aquest torna a combinar el Samu Sáez, el pas em queda curt, però la torno a recuperar. I centra cap a José Lu, refús la defensa, l'agafa un Granell, Valeri veu a Jairo i de nou José Lu dins de l'àrea i s'estrena amb la samarreta del Girona. I 2 o 3 minuts després, la pilota arriba a la banda dreta per Jairo, Jairo la deixa per Valeri, que fa un centre per José Lu, que marca acrobàticament. Fixeu-vos en la repetició, em sembla que la toca de taló. Ha fet un gol d'escorpió, no? Rotllo Ibra. Puto golaç de José Lu, que no és tan alt com l'Ibra, ni molt menys, no fa ni 1,70 i és super gruixudet, m'encanta, és com un tuixudet. José Lu no m'acaba d'agradar com a nom, crec que li posaré Patufet de sobrenom, perquè és que és tan petitós adorable. En fi, que em despisto. Gol de Riqui Puig, vale? Minut 66 i acabem de completar la maneta, però això no seria tot. A minut 86, José Lu no aconseguiria el hat-trick, però Clemente recupera la pilota, la deixa per Keita, que acaba d'entrar, i Lasso, que també ha entrat des de la banqueta, fa un túnel per estrenar-se també amb gol. I m'agrada que tots ho celebrin abraçats al nou fitxatge, molt bon partit, 0 assist, 10 d'11 xuts a porteria, ells només ens n'han fet un, i atenció perquè l'MVP ha sigut Jairo amb 3 assistències. Sempre em queixo que no fot res perquè no marca mai, però avui l'ha passada bé, la veritat. En fi, a la roda de premsa, però, de qui parlarem serà de José Lu, a partir d'ara Patufet, direm que és el puto amo, és el nostre nou talismà. En el cas de Lasso, no vull pressionar el xaval, perquè m'ha sorprès molt positivament, però no ho sé si podrà mantenir ritme, i en el cas de Samu Sáez sí que es mereix tots els elogis perquè és fantàstic. En fi, ara juguem contra el Huesca a casa nostra a Montilivi i juguem amb l'11 de gala sense José Lu i sense Lasso i sense ningú que no coneguem. I fins a minut 59 no aconseguim l'empat a 1, evidentment gràcies a Samu Sáez, que és boníssim. Havíem començat perdent, per tant, I al minut 64, uns minutets després, hem fet entrar a José Lu, que juntament amb Gallar, Sáez i Granell fa una molt bona jugada, i ara aquí té la pilota i fa un gran xut creuat, segon partit consecutiu marcant, i ja ens dona 3 punts. Ara jugarem contra el Depor, ara ja a tots els partits que venen és un rere l'altre, pam, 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 ja no hi ha més fitxatges, i tela, alguns partits tela. En aquest cas, fixeu-vos que Juanpe s'allunya i, mare meva, és que el mataré, tio. Per què s'allunya d'aquesta manera? Que el Depor és un dels rivals més forts, collons. En fi, tot just comença la segona part, gairebé marco amb Soriano, el xut era boníssim, finalment acabem fora de joc, i ara som al minut 70 i segueixo perdent 1-0, però jo no tinc pressa, sé que si combino com estic combinant, amb calma, dins de l'àrea pràcticament tota l'estona, trobaré els gols, i efectivament Josabet empata, i al minut 74, és a dir, 3 minuts després, el nostre central holandès preferit recupera la pilota i Samu Sáez la deixa per Gallar. Gallar aquí s'atura, és el que us dic, tinc els moments de calma, els veig perfectes tots. Pilota per Granell, Granell la torre per Gallar, pilota per Samu Sáez que gira i mare meva que bo que és Samu Sáez, és que li han de fer una puta estàtua a Montilivi. Genial, genial, genial. Però al minut 80 la Play fa d'aquestes coses que ho diu, centre lateral, xut horrorós i gol. És indefensable, és que és horrorós. En fi, minut 83, estem empatant a 2, jo estic cabrejadíssim i pam, entrada d'Amafeo quan perd la pilota i me l'expulsen. Acabo el partit en 10, empatem. Una llàstima, què hi farem? Anem amb l'últim partit del vídeo, que Déu-n'hi duret, El partit contra la Ponferradina, que eren els penúltims de la classificació, té molta tela. Minut 15, gran combinació entre tots els jugadors, que acaba amb un xut de Lasso que el feia jugar, i mare meva, és que xuta, tot el que xuta acaba gol. El xut creuat aquí, potent, el porter no hi pot arribar, és boníssim Lasso, és que li faré una estàtua, de veritat, m'encanta també, Doncs això, una estàtua per Lasso i una estàtua per Samu Sáez, l'únic problema és que comparteixen posició, però bé, ja trobaré la solució. Minut 20, joc de malabars dels jugadors de la Ponferradina, la pilota acaba rebotant els peus del meu central, el seu davanter gira i gol. Minut 49, just comença la segona part, Mojica, que és una fletxa, no hi arriba, pilota per Heider i el meu porter on ha anat? Tio, mira la repetició. És indignant, Juan Carlos, tu no tornes jugant de puta vida. O sigui, un moment, què fas? Però s'allunya? Sí, li acaba de deixar la porteria buida. Minut 65, jo amb els ànims encesos. I què passa? Pam, 1-3. Keep calm, calma, pots remuntar. Va, fem un parell de canvis i remuntem. Marxa Soriano, entra José Lu, que encara no ho havíeu vist, és només 71 de mitjana, però sembla 85. Faig entrar Samu Sáez, que ja ha millorat a 73.
Marxa Riqui Puig i mantinc el terreny de joc Lasso, que és 72 però de veritat que cada mes sembla més de 80. En fi, saco de mig camp, pilota per Joselu, combina amb Gallar, aquest és Samu Saez per Granell, i ara Borja Lasso toca la primera pilota per Samu Saez, s'espera Samu Saez, no pot avançar, finalment sí, però amb un centre i la refusa la defensa. Pilota per Valeri, que recordeu Mafeo estava expulsat, combina amb Gallar i Granell, pilota ara que acaba arribant a Lasso i fem el 2-3. Només saca de mig camp, fem el 2-3. I ara saca la Ponferradina, Borja García recupera la pilota i aquest és Lasso per Granell, Granell per Samu Saez i gran combinació entre Lasso i Saez, ja us he dit que poden jugar junts, doncs pam, gol de Samu Saez! Empatem a 3 en qüestió de res, 5 minutets, jo tornant-me puto boig. Jo aquí dient, vale, puc guanyar, però saca la Ponferradina de mig camp, ja estic rient perquè sé què passarà. És que de veritat, fan una molt bona combinació, tot sigui dit, però què és aquesta xilena, tio? I després... Gol al propi al pobre Clemente, que la tocada de rebot, és que és infumable, puta play, tio. En fi, estic perdent 3-4 i al minut 83 estic a punt de marcar amb Joselu, però no ho aconsegueixo, jo estirant-me els cabells, però la recupero, gràcies porter per regalar-me-la. Pilota per Joselu, que acaba fusellant la porteria, és que adoro el patufet, hòstia, tio. En fi, minut 88, faig una entrada duríssima, l'àrbitre diu que no hi ha falta, doncs jo tiro endavant. I Samu Saez per Lasso, Lasso de nou per Joselu, Joselu dins de l'àrea i xuta pel Pol Curi, gol! Acabem de marcar 5-4 al puto minut 90. És que mireu, és que us ho dic, és minúscul i gruixudet, m'encanta, gràcies Joselu. Ai, que bo que és, Déu meu, que bé que he xutat pel Palcur, boníssim. És que, de veritat, mira quines cametes que té, m'encanta, gràcies Patufet, molt bé. Doncs guanyem 5-4 a un partit que de play, sens dubte, no volia que guanyéssim perquè ha fet de tot, que si gols en pròpia, que si moure el porter, que si gols de rebot, però gràcies a Joselu i a Borja Lasso, gràcies als recanvis que estan funcionant, hem pogut remuntar un partit. I això és tot per avui, ens veiem al proper vídeo! Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,